Hola a tots i totes, continuem en la formulació inorgànica i anem als compostos d'un no metall amb un no metall, que seran combinacions de dos no metalls exceptuant l'oxigen i l'hidrogen. Aleshores anem en la nomenclatura sistemàtica, que realment es diu nomenclatura de composició amb prefixos multiplicadors. Per a nosaltres nomenclatura sistemàtica està bé tercer d'ESO. Tenim AS2SE3, mirem des de la dreta, vegem un 3, serà triselenur, van acabar en ur, sempre. Triselenur, D, vegem un 2, diarsènic, diarsènic. Vegem ara un 5 i el fluor, la F, serà pentafluorur, acaba en ur, de brom. En aquest cas, triclorur de fòsfor. L'últim cas serà tetra, 4, tetranitrur de trisilici. Ara ens donen el nom en la nomenclatura sistemàtica, hem de treure la fórmula. Vegem tetrafosfur de tricarboni, vegem el carboni, posem una C, després vegem un tri, que és un 3, després vegem el fosfur, seria del fòsfor, el fòsfor, i després tetra, que és 4, C3, P4. Vegem triodur de nitrogen, iode i un 3, un tri. Tetraclorur de carboni, clor, i un tetra, que és 4. Trisulfur de diarsènic, arsènic, AS, un di, posem un 2, sulfur, sofre, i vegem un tri, un 3, S2, S3, trisulfur de diarsènic. Anem ara a la nomenclatura d'estoc, que realment és la nomenclatura de composició amb els nombres d'oxidació. Però per nosaltres, tercer d'ESO, nomenclatura d'estoc. Ens donen el nom del compost i hem de saber la fórmula. Aleshores, mirem, clorur de fòsfor, 5. Posem el fòsfor, una P, després vegem clorur, Cl, baix del fòsfor anem a posar el nombre d'oxidació del clor, que el clor, el que està redondejat, són els nombres d'oxidació que anem a utilitzar, el clor està ahí, actual menys 1. Posaríem ahí un 1, que no es posa res. I baix del clor posarem el nombre d'oxidació del fòsfor, que és 5, es posa ahí. Cl5. Si ara vegem iodur d'antimoni 3. Antimoni, posem SV, iode, iodur, posem una I. Baix del antimoni, nombre d'oxidació del iode, menys 1, que és un 1, que no es posa res. I baix del iode, el nombre d'oxidació de l'antimoni, que és 3. SV i 3. Si ara vegem sulfur de nitrogen 5, posem nitrogen, posem sofre, baix del nitrogen, el sofre el tenim ahí, nombre d'oxidació menys 2, es posa un 2, i baix del sofre, el nombre d'oxidació del nitrogen, que és un 5, posem un 5, una 2 és a 5. Sulfur de carboni 4, posem carboni, posem sofre, ahí baix del carboni el sofre actual menys 2, que es posa un 2, i baix del sofre, el nombre d'oxidació del carboni, que és un 4. Es pot simplificar este compost? Sí, perquè té un 2 i un 4, este no seria el sulfur de carboni 4. El sulfur de carboni 4 és CS2, es divideix per 2, cada un dels elements, del subíndex dels elements. Ara tenim nitrur de bismut 5, posem bismut, BI, posem nitrogen, N, baix del bismut, el nitrogen, mireu, actuarà menys 3, posem ahí un 3, i baix del nitrogen, el nombre d'oxidació del bismut, que és un 5, posem ahí un 5. I per últim, nitrur de bismut 3, baix del bismut, vegem nitrur, que és nitrogen, baix del bismut, nombre d'oxidació del nitrogen, que és un 3, i baix del nitrogen, nombre d'oxidació del bismut, que és un 3. Pots simplificar aquest compost? Sí, seria incorrecte este. Seria BI, N, que seria el nitrur de bismut 3, BI, N. Ara ens donen la fórmula i hem de saber el nom del compost utilitzant la nomenclatura d'estoc. Aleshores, veiem
CCl4. Sempre al final vegem que és el Cl, ara no vegem el tetraclorur, no. La nomenclatura d'estoc serà clorur de, ahí serà iodur de, sulfur de, sempre, val? Aleshores, clorur de carboni, i el nombre d'oxidació del carboni està actuant, és el que n'hi ha baix del clor, seria 4. Clorur de carboni, 4. Això pegat, clorur de carboni 4. ASI5 serà iodur d'arsènic 5, que és el nombre d'oxidació de l'arsènic, està ahí, 5. En aquest cas serà sulfur, vegem una S, sulfur de fòsfor, fòsfor, el nombre d'oxidació del fòsfor és un 3, sulfur de fòsfor 3. Ara, SeS2 serà sulfur, sulfur de seleni, i ara mireu, el seleni, vegem ahí un 2, i diríem, el seleni està actuant en nombre d'oxidació 2, el seleni el tenim ahí, de 2, 4 i 6, podria actuar en 2, però el sofre actua en nombre d'oxidació, el sofre actua en nombre d'oxidació menys 2, que és el que està redondellat en roig, i ahí no vegem un 2, significa que este està simplificat i venia del Se2, S4. Aleshores, ahí el sofre sí que està actuant en nombre d'oxidació 2 i el seleni està actuant en 4. Això significa que este compost es dona veu a saber en nombre d'oxidació que actua el seleni, que és 4. Sulfur de seleni, 4. Ho vegem en un altre exemple després. Este també serà d'aquesta manera. SB3N5, nitrur, nitrur de antimoni, i el nombre d'oxidació de l'antimoni és el que posa baix del nitrogen, un 5. I és correcte perquè, mireu, baix del antimoni n'hi ha un 3, que és el nombre d'oxidació del nitrogen, i el nitrogen està així i ha de tindre un 3. Aleshores, l'últim serà SBN, serà nitrur d'antimoni. Quin nombre d'oxidació està utilitzant l'antimoni? Pareix que estigui actuant en nombre d'oxidació 1, perquè n'hi ha un 1, però ahí no pot haver un 1, hauria d'haver un 3, que és el nombre d'oxidació del nitrogen, que va actuar en menys 3, que és un 3. Aleshores, ahí devia d'aparèixer un 3. No està perquè este compost està ja simplificat i venia del SB3N3. I ahí sí que estem veient que l'antimoni està actuant en nombre d'oxidació 3 i el nitrogen, efectivament, està en nombre d'oxidació 3, que és el que posa ahí baix. Aleshores, serà l'antimoni actua en 3, nitrur d'antimoni 3. Fins ací els compostos de no metall amb no metall, espero que l'hàgeu entès, ens veiem en altres problemes.